No m'enmies. La planta matanda. Quant temps penses quedar-te en la Regan? Fins que es podreixi i faci furtó sota terra. Què és això? Aigua beneita. No me l'acostis. Ai, crema! Crema molt! Smith, menot, resiro me la gent, escloni la soton, utsana, i fuc la vida, i menons, Smith, ni rem. Qui ets tu? Sembla Dave Mugimida, o són ungin.